és un signe d'identitat i agermanament al voltant de la Verge de Canòlic, patrona de la parròquia. Tot el mes de maig, aquest any, estem renovant el nostre amor a la Verge Maria, que ens apropa al seu fill ressuscitat i protegeix la nostra vila, però també tots els seus encontorns, tot el Principat, tot el món, ho sabem. Preguem-li amb devota confiança, portem-li avui les nostres vides. Em deia fa poc una persona que és aquí, que sortia de l'hospital ahir mateix, i avui és aquí per donar gràcies d'una malaltia complicada i que n'ha sortit. És un signe de tants altres que hi venim també a portar-li les necessitats, les pregàries i sobretot l'acció de gràcies, perquè Maria fa molts miracles, molt més dels que expliquem, dels que es coneixen, dels que s'arriben a saber. Maria ens visita. Hem proclamat avui aquest evangeli tan bonic de la visitació d'ella a la muntanya, diu, se n'hi anà decididament. És una dona de coratge, és una dona que porta caritat, és una dona ferma, que tot i que ella està esperant el seu fill Jesús, va a ajudar la seva cosina Elisabet, que és gran i ha de tenir un fill. I en trobar-se aquelles dues santes dones, els infants salta d'alegria Joan perquè arriba Jesús, i ens, amb aquella visita es fa patent que Maria, arca de l'aliança, porta sempre Jesús amb ella i la benedicció de Jesús per a tots els que el necessiten. Ella, hem escoltat a la primera lectura dels Fets dels Apòstols, pregava amb els apòstols, esperant l'Esperit Sant, que havia de restaurar, renovar tot el món amb la seva efusió de foc celestial, d'aigua divina, de vent de llibertat, d'amor, de font que raja per a la vida eterna. L'Esperit Sant que ens dona la fe, que ens dona la pregària, que ens dona la unió eclesial, que ens dona la inventivitat, la creativitat per al que hem de fer en el present i el que hem de fer en el futur de les nostres vides. L'Esperit Sant que rega, que el que és sec i cura el que està malalt i endolceix el que està rígid. Estimats, Maria és el model exemplar de fe. Feliç tu que has cregut la lluada Elisabet. I avui li demanem aquest gran do, com una vegada ja us ho vaig fer, aquest símil, com un rellotge de sol on hi posava jo sense sol i tu sense fe no som res. Necessitem la fe. I potser estem en temps de crisi, de dificultats, de desafecció, a vegades per problemes, per pecat que hem trobat en la comunitat, els seus ministres, però que necessitem enfortir-la. Déu és gran, Déu ens estima, i això és el millor que tenim, que hem rebut, que ens ha estat concedit de conèixer i de viure. La Mare de Déu de Canòlic és mare de fe. Ella va creure amb la seva fe cristal·lina i indestructible. El Papa Benet XVI, que fa uns pocs mesos va traspassar, un home bo, un home sant, que estimava i coneixia el nostre Principat, ens diu: Maria és un model i un punt de referència per l'Església, que en ella es reconeix a si mateixa amb la seva vocació i la seva missió. Estem cridats a viure com Maria i anunciar el que Maria anunciava. Aquests 800 anys que avui amb tantíssima alegria estem celebrant, siguin per tots els creients en Crist un veritable moment de gràcia, en què la fe de Maria ens precedeixi amb tantes generacions que han pujat a aquest santuari, a aquest mateix lloc, que han vist aquestes mateixes muntanyes, aquestes neus, aquestes roques, aquesta terra.
i des d'aquí han mirat l'Aurèdia més en la vall i l'han pregat per ella, l'han beneïda amb Maria. Aquests 800 anys que siguin moment de gràcia, far lluminós, model de plenitud i de maduresa cristiana, a qui mirar amb confiança i de la qual la nostra mare podré prendre l'entusiasme i l'alegria per viure amb un compromís cada vegada més gran, amb major coherència, la nostra vocació de fills de Déu, germans en Crist, membres vius del seu cos que és l'Església i dòcils a l'Esperit Sant. Maria sempre ha acompanyat l'Aurèdia i els seus encontorns. Les connotacions de la nostra història i cultura, de fe i de sentiments profunds del nostre poble que descobrim a Canòlic, ens l'associen a les arrels més profundes i vitals de la identitat de Sant Julià com a poble i de tot el Principat com a comunitat nacional. Una identitat gestada, afeiçonada pel curs d'una història mil·lenària, com s'afeiçona la identitat d'una persona per al seu curs vital, amb el seu curs vital. També, com una persona es podria desintegrar, es podria fer malbé, si se'n perd la consciència o l'estima de la seva transcendència i dignitat. És un risc que corren sobretot les petites i les més febles entitats d'ara, enfront d'una globalització que relativitza els més alts valors, inclosos els compresos en una perspectiva més laica, fins al punt d'estar comunament admesa la seva crisi en el moment actual. Hi ha una crisi profunda de civilització, en parlen alguns. Com reconstruir? Com treballar? Com refer lligams? Doncs tots ens recomanen trobar les pròpies arrels, trobar les pròpies tradicions, perquè la socialització ens ajudi, perquè no ens tornem mercantilistes, sinó humanistes. No passés que se'ns calés a l'ànima una globalització de la indiferència, com va expressar-se el Papa Francesc en la seva primera sortida de Roma a Lampedusa. Invita a retornar a les fonts, d'on generacions i generacions d'andorrans i andorranes han extret els valors autèntics de la identitat del poble, de la parròquia, que entre nosaltres és sempre molt viva, aquesta identitat, també la identitat del país, i s'han compromès a salvaguardar-los i a defensar-los, mai avergonyir-nos del que som, del que hem fet, del que hem arribat a ser, al contrari, nosaltres fer-nos respectar dins el concert de les nacions amb allò que és més propi de la nostra nació. I avui, com també passa a Meritxell, com passa a tants aplecs de les nostres 7 parròquies, si vingués un estranger i li volguéssim explicar què és Andorra, jo no sé vosaltres, però jo el convidaria a venir l'últim dissabte de maig, vostè pugi, és costa amunt, ha de portar un cotxe que no tiri enrere, i sobretot, millor, ha de portar unes bones cames, un bon calçat, una gorra pel sol, molta alegria, i trobarà un poble amb fe, que aquesta fe el porta a defensar uns valors que alguns creuen que s'han de perdre, però nosaltres no. Nosaltres cantem, agraïm, lluem, valorem. No oblidéssim allò que diu el manual Digest, en el màxima 52, a costa de qualsevol sacrifici. Usque a defusionem sanguinis, fins a vessar la sang. El manual Digest és rotund. Així hem de defensar
nostre poble i així l'hem defensat i el defensarem. Són 800 anys agermanant d'aquest estat l'esplèndid lema que han triat per fer la festa. Felicitem a tots els que ho han fet possible ja ara, des del rector, Josep Pepe, per als cònsuls, les comissions que hi han ajudat, les autoritats també del país, que també hi heu ajudat, però tots els que esteu fent avui aquesta plec, que té moltíssimes i petitíssimes, i algunes molt grans, aportacions. Des de la Mare de Déu, que li regalarem al Papa, després la veureu, que és preciosíssima, molt, crec que li agradarà. A partir d'ara farà estampes d'aquesta i les donarà, en compte d'aquella de los nudos que diu que dona. No, li proposaré jo, si podem, perquè està tan malalt que encara ens quedarem a Roma solament, però bé, anirem a Roma sense veure el Papa, però esperem que no. O també tots els altres detalls, des d'aquestes corals, que ho estan fent molt bé, com veieu, hi ha una d'hores d'assajos, perquè hem triat temes molt complicats, molt difícils. Jo els he felicitat abans, amb la copa. Però després els que han preparat les coses, els que han fet els pans, els que han ballaran, els que han posat les flors, els que han preparat les pregàries, els que han fet els serveis humils de tot aquest mes i de tot aquest any. Això és el país. Per tant, aquest estranger amic nostre, no? El portaríem avui a dir, miri, però miri bé, miri en profunditat, miri amb els ulls del cor. Hem volgut aquest 800 anys agermanant amb un gerundi que s'obre al futur. És també un logotip on apareix la Mare de Déu mitjançant la imatge dibuixada a la talla romànica que acompanya el període de la celebració i del tema. Una germanor de pau, de fraternitat, de servei d'amor a tothom. El Papa Francesc ens ha dit: voldria demanar al Senyor que nosaltres els cristians, els germans de les altres religions, tots els homes i dones de bona voluntat, cridessin amb força que la violència i la guerra mai no són camí per a la pau. I que si hem de preparar una pau, hem de començar ja des dels cors, la família, l'escola, el país, les institucions, des del Consell General al Consell del Comú, des dels tribunals fins a la policia, des de tots els que treballen preparant els futurs acords que el país anirà prenent, fins a tots els que fan el dia a dia amb el seu treball la seva abnegació. Benvolguts, que la pau s'afermi amb la pau. Una pau no preparada per uns deures només, sinó agraïda com un do. La pau autèntica ve de Déu, que la sembra i la dona per l'Esperit Sant en els nostres cors. Siguem gent de pau, siguem gent d'alegria, siguem gent d'esperança. Que la Mare de Déu de Canòlic ens hi ajudarà segur. Que així sigui. Pels malalts i per les persones grans, que visquin la seva feblesa amb pau i coratge. Preguem. Et demanem, Senyor, pels infants i els joves, que mai no es desanimin, que sempre, amb il·lusió, creativitat i coratge, sàpiguen valorar les oportunitats que la vida i el bon Déu els ofereixen. Verge oferent, verge expectant, esposa, mare i reina, vos que vau acollir el Verb amb el vostre cor immaculat, el vau concebre en el vostre si virginal i en infantar-lo vau preparar el naixement de l'Església, vos que ferma al costat de la creu en acceptar el testament de l'amor diví vau prendre com a fills tots els homes i dones descuts a la vida sobrenatural per la mort del Crist. Vos que esperàreu amb els apòstols la vinguda de l'Esperit i ajuntàveu les vostres oracions a les dels deixebles
i així us vau convertir en model de l'Església suplicant, des de la vostra assumpció al cel, acompanyeu amb amor maternal l'Església que peregrina en aquest món i guieu els nostres passos cap a la pàtria celestial fins a la vinguda gloriosa del Senyor. Que els qui fem memòria de la mare del vostre fill manifestem la vida de Jesús en la nostra carn mortal. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Ja ho hem fet els últims anys, em sembla, eh? És una manera bonica que jo vaig aprendre a la Vall d'Aran. Quan ara beneirem el terme, tots, no només el sacerdot, es girarà cap a els quatre punts cardinals, vessant i aigua, de purificació, de fecunditat, de benedicció, de part del Senyor. I nosaltres ens hi unirem també amb el nostre cos, que també el cos prega juntament amb la veu. Que el Senyor us beneeixi, ens guardi, ens mostri la seva faç i tingui pietat de nosaltres, ell que és. Ens girem tots cap al nord. Vosaltres ja hi esteu ara, cap al nord, però després us heu de girar. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. I ara beneïm aquesta nova imatge que la regalem a la Santa Seu. Volem que, d'alguna manera, aquesta església nostra, sempre l'església d'Urgent, com l'església de Catalunya, com l'església andorrana, ha estat sempre molt fidel a Pere, a Sant Pere, al Papa. I per tant, li volem que ell també tingui aquesta imatge que a nosaltres ens és tan estimada. Preguem. O Déu, que heu donat a l'Església pelegrina la Verge i Mare de Déu com a prefiguració de la glòria futura, feu que els vostres fidels que han preparat aquesta imatge de la Mare de Déu de Canòlic aixequin confiadament els ulls cap a ella, que brilla com a exemple de virtuts davant de tot el poble cristià. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Una placa que després tindreu temps de veure-la més de prop, no? Que és d'allà al Nogo, és de ferro forjat, i que la corten, i per tant quedarà, i amb aquestes intempèries es anirà fent més bonica i tot. Rebem d'acord, és una benedicció que donen els apòstols en nom del Senyor, perquè perdoni àmpliament el seu poble i es reserva per a motius especials. En aquest sentit, l'Aurèdia ha d'estar contenta perquè la dona avui el bisbe aquí, que jo la dono a la catedral el dia de Pasqua i el dia de Nadal. Però avui aquí, on també ha estat la meva catedral avui, per poder resar aquesta oració del Sínode, doncs quina millor catedral que el nostre paisatge tan bonic l'Aurèdia. Que us beneeixi Déu, que pel fruit beneït del ventre de la benaurada Verge Maria va redimir misericordiosament el llinatge humà. Amén. Que experimenteu sempre i en tot lloc la protecció d'aquella que ens va portar l'autor de la vida. Amén. Que els que avui ens hem reunit devotament per celebrar aquesta festa de la Mare Déu de Canòlic tinguem goig espiritual i un dia el premi etern. Amén. I per intercessió dels apòstols Sant Pere i Sant Pau, que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill
i Esperit Sant. Germans, podeu anar-vos en pau i acompanyant-nos el cantem els gotjos i després acompanyant-nos els perrons direm a rebre el pa, si vulgueu, o començant per mi.